Sitges Park és molt més que una residència. És una llar per gent gran, un lloc agradable i còmode amb tots els serveis necessaris perquè les persones es trobin com a casa. Amplis espais oberts a l'aire lliure en un entorn segur i privatiu. A Sitges Park ens preocupem de la salut, però també del benestar integral dels nostres residents. Residència Sitges Park, una llar com a casa per gent gran. Hola, què tal? Benvinguts un dia més a aquest Obert per Vacances. Sabeu que durant tota aquesta setmana estem a la residència Sitges Park. Precisament a Sitges ahir era el dia gran de la seva festa major de Sant Bartomeu. Avui, amb la ressaca de la festa major, encetem un nou Obert per Vacances que ens porta a presentar-vos un dia més aquesta línia d'aperitius que ens acompanya durant tota aquesta temporada d'estiu de l'Obert per Vacances, la línia d'aperitius del Tafaner. Si aneu amb els amics, amb la família, amb la parella, doncs prendre un aperitiu, prendre qualsevol cosa, doncs demaneu aperitius al Tafaner. Patates, fruits secs, escopinyes, musclos, línia de vermut, en fi. Demaneu al Tafaner que quedareu bé i és qualitat garantida. No ho tenen a tot arreu, per tant, demaneu i pregunteu, teniu el Tafaner? I si el tenen, doncs demaneu-lo que us agradarà, que val molt la pena. I del Tafaner, doncs, cap a la residència Sitges Park, però abans ens anem cap a la Maranda, perquè ja sabeu també que dijous és dia de vermut, és dia d'aperitiu i és dia també de còctel. Avui ens presenten el Meloni Mojito, que no és un mojito, un mojito. Anem a veure quins còctels ens presenten, no? Aviam com es fan. Esta vez os vengo a presentar el cóctel Meloni, elaboración propia de nuestra casa de la Marabanda. Este cóctel consiste en ron añejado, una onza de nuestro brebaje Sweet and Sour, un toque de miel, como dice el nombre Meloni, le hemos puesto el nombre Meloni porque es un cóctel que lleva melón y recuerda mucho a la chuche de melón. Terminamos con nuestro concentrado de melón y una pala de hielo. Siempre es importante, antes, cuando estemos elaborando el cóctel, previamente enfriar la copa para a la hora de servir el cóctel no pierda esa frescura y que siempre llegue fresco a la mesa. Hoy os traigo uno de los clásicos de los clásicos. Hoy haremos un mojito. En esta ocasión, el mojito de base utilizaremos 4 rodajas de lima, un poco de azúcar, echaremos un poco de nuestro Sweet and Sour. Añadiremos ron y machacamos.
A mí la verdad que el mojito me gusta hacerlo con todos los ingredientes y una vez machacarlo, así todos cogen el mismo cuerpo y se llegan a mezclar los sabores. Echamos un puñado de menta, hielo, lo terminamos de rellenar con spray y mezclamos. Terminamos con un poco de hielo, una rodaja de lima, una flor de menta, y ya estaría el mojito. I després de conèixer aquests mojitos que ens han presentat des de la Marabanda, que us recomanem doncs, que aneu i els proveu, perquè realment són llaminers, anem cap a la residència Sitges Park, perquè ja sabeu que durant tota aquesta setmana anem corrent el personal, que si veniu a la residència, o si teniu algun dubte, o si voleu demanar informació, us atendran. És un personal molt amable que l'única missió que tenen i l'única feina que tenen en tot el dia és procurar que tots els residents s'hi trobin a gust. I com escoltàvem ahir, doncs que ens ho explicaven el Josep Maria i la Pilar, doncs estan a les mil meravelles i estan molt ben atesos. Però quan vens a la residència, segurament amb els primers que trobes són amb els convidats que avui ens acompanyen, que són l'Esther Serrat. Esther, gràcies per acompanyar-nos. I també el Juanfran Villar. Juanfran, també gràcies per estar amb nosaltres. Vostres sou recepcionistes. Sí. Per tant, sou els que quan obrim la porta o quan truquem, són les primeres cares que trobem. Quina és realment la feina que feu vosaltres aquí? Doncs una mica administrar la feina que ens arribi. Per exemple, com Josep Maria també ens explicava, que va trucar, no?, per demanar informació, doncs nosaltres som qui rebem aquestes trucades. Si necessiten, a part, informació també d'alguna recuperació, doncs nosaltres és administrar la feina doncs, a l'equip tècnic o a Àngels, com a recursos humans. O sigui, nosaltres administrem la informació que ens arriba a recepció. Suposo que sou el primer recurs que un resident, quan necessita alguna cosa, ho veure. També. Que avui fa això, que em passa no sé què, sí, que la bombilla se me'n fos, que el llit, el coixí... O sigui, us venen a veure vosaltres i vosaltres doneu les ordres en qui les tingueu que donar. Sí. Punt d'informació una mica és això. Si tenen algun dubte, doncs, als hores dels àpats o si volen anar a la perruqueria... si volen trucar als familiars o si volen ficar-se en contacte amb algú, si tenen alguna pregunta, doncs sí que és veritat que nosaltres a l'estar recepció doncs és un punt molt fàcil on vindre i que nosaltres li comentem. Quin és, Juanfran, el que més us demana el resident? Demanar? Nos piden muchas cosas, pero evidentemente el estar a gusto, que ellos estén en su plena satisfacción. Por ejemplo, que, como tú bien has dicho antes, si se les rompe algo, nosotros ponerlos en contacto para que cuanto antes se le pueda arreglar, que ellos estén cómodos. También el hecho de que siempre te vienen a preguntar sobre sus familiares, si tienen visita. Entonces lo que hacemos es que estén más a gusto, nosotros creamos un clima que ellos estén cómodos y nosotros podemos trabajar mejor. Claro. Porque si trabajas mejor, ellos están cómodos, ellos están bien, nosotros también. Lo único que hay casi 200 personas y son... quasi 200 caràcters, perquè clar, cada persona és un món. Sí. I això suposo que ha de costar una miqueta de portar, no? Sí. És gestionable, també al final jo crec que nosaltres, o sigui, al treballar recepció, vulguis o no, també tens un caràcter i també ajuda, no?, a l'hora d'atendre, però estem també acostumats a això, a tractar amb ells, tant amb ells com amb els familiars, i això no és... Al final no és un problema, perquè cadascú és com és. També és veritat que, vulguis o no, són els grups de residents són molt semblants. O sigui, vulguis o no,
poden demanar-te més, no, o menys, però vulguis, necessiten en moments específics. Sí, sí. Abans us preguntava què és el que més us demana la gent i les inquietuds que més tenen. Què és el que més els preocupa? El que vinguin els familiars. Que vinguin els familiars. Evidentment, per això estàs tu ahí, para poder hablarles y decirles, sí, hoy tienes una visita. Y ellos, pues evidentemente, se ponen supercontentos. Y si no, a vegades suposo que digui alguna mentira piadosa, no?, per allò de... A ver, mejor decirle las cosas claras porque ellos son muy inteligentes. Aunque tengamos nuestros niños aquí, ellos saben lo que realmente quieren y lo que realmente necesitan. Sí, sí. Y mejor decirle las cosas con suavidad, pero claras. Però sense enganyar ningú. Claras, sí, mucho mejor. Mucho perquè el moment més complicat és quan arriben, quan arriba bé de casa d'estar amb els fills o d'estar sol, com eren els casos que ens havien explicat ahir. Clar, un arriba aquí, tot és nou, tot és diferent, ha de sociabilitzar, perquè potser un de porta molt de temps d'estar sol i s'ha tornat una miqueta, no estrany, però sí una miqueta més reservat. Clar, suposo que els primers dies és el més complicat, no?, quan un arriba. Es nota, però això sí que és veritat que els companys fan molt bon treball en aquest sentit i els hi fan, no, doncs, que estiguin a gust, saber com és el resident, perquè el primer que fan és conèixer el resident, quines són les seves inquietuds. Llavors ja saben també amb qui tractar, amb qui poden, què és el que li agradarà, quines activitats podrà fer. Llavors, vulguis o no, sí que els primers dies potser, el primer dia no, perquè normalment ja arriben i és com, bueno, poden estar nerviosos però estan contents, clar, després és quan es veuen els dies i això ja sí que nosaltres ja els hi acompanyem en tot. Fins que al final, com tot, t'adaptes, o sigui, ja et trobes algú. És el primer dia. Sí, sí. Després ja vas presentándolos, van presentando a los diferentes trabajadores, los diferentes sectores, los horarios, les vas explicando todo tipo de horarios para que ellos estén en todo momento informados. Y las actividades, que les encantan un montón, sobre todo esto también, que quede claro que Ingrid hace también una buena labor, junto con todos nuestros compañeros, tanto fisios como todo... Sí, perquè aquí queda molt clar que tots sou un equip. Sí, sí. I que un sense l'altre no acaba de funcionar, no. Tots es necessiteu l'un a l'altre. Nosaltres, com a recepció, es nota moltíssim que hem de ser un equip i som un equip, perquè des d'aquí nosaltres és això, si passa qualsevol cosa a nivell més físic, no?, que hi hagi algun problema amb algun resident, doncs per suposat, infermeria, doctors, o sigui, de seguida venen. Si tenim algun problema de que algun resident està nerviós, està en l'animadora social, la treballadora social, en aquest sentit, o sigui, nosaltres tenim un equip que és això, nosaltres transmetem el que necessita el resident i nosaltres notem que sí que és veritat, que som una pinya. Som... Sí, sí. També en parlàvem aquesta setmana que el moment més complicat és quan un resident us deixa. Sí. Perquè el Rosse fa el carinyo, no? El Rosse fa el carinyo, que es diu. Sí, sí, sí. I suposo que quan algú marxa, et marxa algú. Sí. Te queda un vacío, evidentemente, cuando tú has tratado tanto tiempo a esa persona, el roce, como dices, hace el cariño, y evidentemente cuando alguien se va, el hueco queda. Y luego estás con las familiares que ellos... ¿Cómo les das ese ánimo, ese último ánimo para...? Es muy complicado, es muy complicado. Pero es ley de vida, por desgracia es ley de vida. Sí, sí. Y entonces es lo que se dice siempre, que al final te acostumbras a todo, sigues teniendo ese hueco, pero al final te acostumbras a estar con ese dolor que se pierde. Sí, sí, és el més complicat de la veritat que sí, que és més, per exemple, amb els familiars, o sigui, quan un cop que ha passat és molt dur. Sí, l'acompanyament, sempre que des del començament, quan venen, no?, com a residents nous i l'ingrés i tot, clar, i després és el temps que estan els coneixes, perquè coneixes el resident i coneixes els familiars. Nosaltres, des de recepció, els veiem moltíssim, també, parlem amb ells. Llavors, clar, sap greu. Sí. Sap greu, perquè és com que la família va rotant tot. Sí, sí, és el més complicat de la vostra feina. Somos parte de la família. Sí, sí, sí. És com dir, somos parte de la família. Sí, sí. Aquí estem moltes hores junts, són molts dies, o sigui, per lo bo, per lo dolent, o sigui, amb tot això que va passar amb el Covid, o sigui, clar... Sí, sí, no, clar, aquí heu passat tota una història, que suposo que només els que ho heu passat, els que ho heu viscut, sabeu el que heu passat, perquè els que hem estat a fora, bueno... Per tots ha sigut... Per tots ha sigut molt delicat, però els que ho heu viscut més directament, suposo que ho heu patit molt més. S'ha vivido diferente, s'ha vivido muy diferente, porque claro,
había personas cognitivamente que no sabían realmente qué es lo que pasaba, qué sucedía. ¿Cómo le puedes explicar a un residente que está así, por qué tiene que estar con una mascarilla, por qué tiene que estar encerrado? Sí, I a la gent que va, que a vegades li costa més d'entendre les coses. Sí, sí. Sí. És una feina agraïda, per això? Ah, sí. Et sents allò de dir... Sí. I els residents, ja et dic, com estem tantes hores a més, és que al final és... No és com una amistat, perquè o una família, ja, però clar, són moltes hores, tenen les seves coses i al final estàs a gust. I són agraïts, o sigui, el que està bé sempre té alguna bona paraula, el que no vulgui tindre no hi ha cap problema, però si no, ja et dic... I suposo que quan els renyes també ho entenen, que els renyes és allò de que saben que fa... Bueno, però després també... Després sí, sí, m'ho imagino. Fas broma també d'això, no? No sé, és una bona relació. Aquí n'hem parlat durant la setmana, vetlleu molt per les activitats, que la gent no estigui... encarcarada, entre cometes, que no es llevin i no tinguin res que fer fins a l'hora de dinar o l'hora de sopar i se'n vagin al llit, sinó procureu que activitats no faltin. Sí. A part, si no, ells també, doncs, també juguen entre ells, o sigui, això també ens agrada. Nosaltres anem treballant, no?, i tens un grupet per aquí que està fent una partida al dominó o estan jugant a les cartes aquí al jardí, que també estan molt a gust. Llavors, això és si ja no volen fer l'activitat, que també ells mateixos tinguin la seva confiança per fer això, les amistats, que puguin parlar amb ells, entre ells, que no només estableixin una connexió amb nosaltres, o sigui, que també estan ells, que es relacionen bé, o sigui, ja et dic, fan vida. Tant amb les activitats com ells mateixos també fan... Tienen sus grupos de domino, tienen sus grupos de cartas, las charradas de las señoras, que hacen piña por la tarde... Sí, suposo que amb tanta gent és normal que hi hagi... grupets amb gent que t'hi trobes més a gust, sí, o estan, tens més afinitats. Sí que lo hay. Porque se van... Ellos, evidentemente, como decías al principio, vienen solos. No saben a qué se atienen. Sí que es todo precioso, todo muy mono, pero ¿qué me esperaré? Y aquí estamos nosotros para explicarle todo este tipo de cosas que les esperan, que no son desagradables, que no tiene por qué ser desagradable, que separarse de las familias, evidentemente, es duro. Sí. Es duro separarse de una familia. Pero aquí somos otra familia que lo acogemos y le damos todo lo que podamos para que esté bien. Els ajudeu a fer aquest canvi de xip. Sí, que hi ha gent que suposo que li costa més, gent que li costa menys, però que al final, clar, que és el que dèiem, trenques amb una rutina per venir a viure al final de la teva vida en un lloc que tot és nou, que tot és diferent i que la por lo desconegut, si ens passa a tots, que quan tenim que fer alguna cosa que no coneguem, tots ens espanta, doncs imagina't en un cas així. Sí. Us agradaria passar els últims anys de la vostra vida en un lloc com aquest? Ja, ara ho estava pensant. A mi no em faria res, jo estaria molt a gust. O sigui, la veritat, és el que he vist també i és el que veig. Si realment ho necessites, perquè no pots estar-hi sol. Què vols estar? També sol tot el dia a casa? O sigui, aquí jo és el que veig, que tenen això, les seves relacions, que estan a gust, que no han de pensar de si han de fer abans, si han d'anar a comprar, si el fill ha de vindre a buscar perquè té una visita mèdica. Nosaltres tot això ja els ajudem i els hi fem. Llavors, jo sí. Tu t'agradaria. Amb el Juan, per exemple, sembla que també. Per cert, sabeu la persona de més edat que teniu aquí? Quants anys té? Uau. Era 103. Què dius? 101. 101? Què dius? Sí. Sí. Jo no sé, potser és la residència, però la veritat que nosaltres, o sigui, de persones que han arribat a 100 anys, 101, la veritat que han passat d'alguna. Senyal que estan molt bé i molt còmodes. I ja ho saben, i no volen marxar. O sigui, que aquí van passant els anys perquè estan tan bé que no tenen cap interès en marxar. Suposo que vosaltres que heu viscut això, el principal és arribar bé de cap i que et puguis valdre, no? És el principal. És arribar bé, és complicat, és molt complicat, perquè pots estar bé cognitivament, però clar, si també has sigut una persona autònoma, no? El canvi aquest que necessitis ajuda, això costa una mica. Costa d'acceptar. És això, fins que no s'accepta un mateix que necessita aquesta ajuda, costa una mica, però... És difícil, però després s'adapten. Sí. S'adapten perquè és el que ens queda al ser humà, no ens queda més remedio. Sí, sí. No ens queda més remedio. Sí, sí. O esto o esto. Sí, ens hem d'acostumar, sí o sí. La més gran 101 i la més jove? 67, 8... Recent jubilada. Sí. Bueno, està aquí, té totes les atencions, que és una persona superautònoma, exacte. Sí, totalment. Fa tot
lo que le, té la seva habitació, sí, sí. Les seves atencions... Sale cuando quiere, entra cuando quiere... Clar, clar. Hace sus compras, sí. Viene... Millor que aquí... No, como dicen això... algunos, es como un hotel. Sí, no, i tant. És això, si t'ho prens així, ja tengo todo así cómodo y puedo salir y entrar cuando quiera. No, doncs, escolteu, ens quedem amb el consell que ens heu donat, sí. Que jo quedo amb això, he de dir, pues sí, el que sí, deies no, tu, Esther, que si he d'acabar en un lloc així, cap perfecte. I no és mala solució amb aquest de 60 i pocs, sí. Però clar, per estar... Si estàs sol... Aquí t'ho fan tot. Sí, sí, i estàs encantat de la vida, cuidant i acompanyant. Què més vols demanar? Esther Serrat, Juanfran Villar, moltes gràcies a tots dos per acompanyar-nos. Felicitar-vos, òbviament, per la feina que feu. Sou les primeres cares que veiem, o les primeres veus que escoltem si truquem aquí, i sou una miqueta el bastonet del resident per totes les necessitats que tenen. Felicitats per la feina que feu i enhorabona per fer... feliç a tota aquesta gent. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres avui, abans de marxar, és dijous i és dia també de jocs. Per tant, anem a veure què ens presenten avui el Gerard Vergés i l'Andrea García, dos psicòlegs. Quin joc avui ens presenten? Avui són jocs per dues persones. Veiem-ho. Hola, benvinguts i benvingudes a l'Obert per Vacances, a la secció Desconnecta. Jo sóc el Gerard. I jo l'Andrea. Sabeu que cada setmana fem recomanacions sobre jocs de taula. Aquesta setmana toquen jocs exclusius per a dues persones. Sí, exacte. Vull dir, hi ha molts jocs, no?, que a vegades funcionen bé ja dues persones, però avui us hem fet una selecció de jocs que són específicament per dues persones, és a dir, doncs per jugar amb la parella o amb el fill, vull dir, a moments on a vegades doncs, hi ha molts jocs que necessiten més jugadors i que realment a vegades no tenim tantes persones a l'abast. Aleshores, la gràcia és bueno, dir-vos alguns jocs que serveixen justament per que, amb qui conviviu, sobretot, per jugar amb dos. Molt bé. Si us sembla, comencem per la primera recomanació. Sí, el primer és el Hive, que és aquest joc tan maco, que a més ve amb aquesta bosseta, vull dir que ens permet portar-ho a la platja i a molts jocs, ¿vale? Que té unes fitxetes molt xules. Llavors, aquest joc de què va? És un tipus escacs, ¿vale? És un joc en el que l'objectiu és rodejar amb les fitxes que es van col·locant a la taula, rodejar la vella reina, ¿vale? Llavors, cada fitxeta doncs, té un moviment o té una habilitat, llavors al final és com els escacs que hem d'anar doncs, intentant doncs, guanyar l'altre segons la posició en la que posem doncs, cada fitxeta. ¿Vale? Personalment és un joc que a mi em costa molt, hem jugat bastant, però realment a mi els jocs així, sobretot que es treballa l'orientació espacial, el raonament lògic, llavors això a mi em costa, el Gerard és una mica més bo. De fet, la gent que hagi jugat als escacs li costarà poc, la gent que no jugui als escacs penso que és més fàcil d'entendre, però és difícil de dominar. Llavors, com diu l'Andrea, superportable i al final, en moments de piscina, ara que ve la calor, pues és superideal. Sí, a més, si el portes a la platja o a la piscina, les fitxes com són de plàstic, vull dir, no es mullen, o sigui que és ideal. Molt bé, anem pel segon, que és el Saboteur del Desafío. Saboteur del Desafío, aquest és per dos, però de fet hi ha una versió per més jugadors. És un joc de cartes senzillet, en la qual representa que tu estàs explorant unes mines i el que has de fer és anar ficant cartes i fer el teu caminet per anar buscant doncs, pepites d'or, ¿vale? Perquè al final de la partida qui tingui més pepites d'or doncs, guanya, no? Doncs guanya. Llavors, quines cartes trobem? Pues cartes que fan que destrueixin els camins dels altres. O jo em poso un camí que em sigui més fàcil per arribar a les cartes d'objectiu, no? Perquè anirem posant cartes d'objectius amb pepites i d'or, llavors hem d'arribar allà. Clar, la idea és fer diferents coses per intentar que l'altre no guanyi i poder construir tu al final el camí que et toca. Sí, és un joc bastant estratègic, bastant tàctic i doncs que agrada molt a la gent que el prova. Aquesta és la segona. Anem sí, per la tercera recomanació. La tercera, aquest és un joc a més bastant venut justament per jocs amb dues persones, que és el Patchwork. Llavors, el Patchwork, quin és l'objectiu? Doncs nosaltres, l'objectiu que tenim és que hem d'omplir doncs, una tela, un patchwork, amb diferents peces de roba, no?, que imiten roba. Llavors, la idea és omplir el teu taulell al màxim perquè quedin els mínims espais bueno, buits possibles. ¿Vale? Llavors, la idea és bueno, això, en cada torn doncs, anar omplint el teu taulell abans que l'altre. No? Sí, és com són fitxes com si fossin un Tetris, saps? Com explica l'Andrea, les has d'encaixar. De fet, és dels primers que vam tenir nosaltres sí. I dels primers que ens recomanen sempre és comprar un patchwork. El primer o el segon que vam tenir, sí, sí. Nosaltres és com una recomanació que, per dos, és sí. Com imprescindible per començar senzillet.
i tothom que li agradi posar fitxetes i encaixar sí, peces, exacte, doncs... Sí, al final és com orientació espaial, també, com el que m'ha explicat el Hype o el Saboteur, també, que té una mica també d'això, de col·locar coses en l'espai. Molt bé, anem a per l'últim, que és una miqueta més elaborat, val? No, no vol dir que els altres no estiguin bé, i és el Seven Wonders Duel. Aquest també, de fet, hi ha Seven Wonders per més jugadors, però aquest és específic per dos, i aquest el que has de fer és un joc de cartes que has de construir les set meravelles del món antic. Val? Llavors, tota la gent que li agrada la història, doncs, que siguin amants de història, els agradarà. És un joc que les cartes, doncs, per construir les meravelles, has de tenir cartes de recursos, sí. I el guai és que hi ha diferents etapes, diferents rondes, i les cartes les agafes de sobre el tauler, de sobre la taula, però només hi ha disponibles algunes. I si tu agafes unes, es destapen més. Llavors has de jugar una miqueta a tenir aquesta picaresca de quines destapes, quines deixes, perquè les que agafi les altres, doncs les necessitaràs tu. Sí, exacte, és un joc una miqueta més llarg que els altres, però que també és bastant dinàmic, funciona molt bé, i sobretot el que hem dit a dues persones, doncs és genial. També és dels primers que vam tenir nosaltres. Val, doncs si us sembla, si deixem els jocs per aquí perquè els vegin, no? Aquí davant. Res, aquestes són les recomanacions per dos jugadors. Espero que us hagi agradat la secció. A baix us deixem l'email, la compte de Gmail i l'Instagram, per si teniu qualsevol dubte, us voleu preguntar alguna cosa. I res, espero que us hagi agradat i que vagi molt bé. Que vagi bé. Adéu. I amb el Gerard Vergés i amb l'Andrea García posem punt i final avui, un dia més des de la residència Sitges Park, que ja sabeu que a l'Obert per Vacances tota la setmana estem en aquesta magnífica residència per la gent gran que tenim a Sitges. Demà a la mateixa hora us hi tornem a esperar. Fins demà, adeu-siau.